Aquest Nadal tria la Xàtiva que vols visitar. Xàtiva històrica, monumental, gastronòmica, de comerç i oci. Tots els destins en un. Visita el Belén Monumental, el més gran d'Espanya. Perd-te pels carrers del seu centre històric. Passeja pel seu variat comerç. Gaudeix de la seva rica gastronomia. I també pots participar durant aquests dies en el joc L'Enigma dels Borja i guanyar grans premis. Tota la informació en Turistinfo de Xàtiva i en elenigmadelosborja.com. Aquest Nadal, el teu destí està ací. Xàtiva única. Bueno, pues nada, avui hem fet la inauguració del tradicional mercat medieval de Xàtiva, que es comença avui des del dia 2 fins al dia 6 de gener. Un mercat que enguany ve molt completet, ara després Juan ens farà un desglosse de les paletes que n'hi ha, però bueno, una activitat que és tradicional en la nostra Fira de Nadal i que esperem que siga molt visitada tant per els ciutadans i ciutadanes de Xàtiva com de la comarca, i des d'ací una invitació a tot el món que vinga a veure la nostra ciutat, el nostre Belén i, per supost, este mercat medieval que com hem fet un recorregut, està molt ampli, encara falta posar la Nòria, que estava esperada, però bueno, jo crec que tant els majors com els xicotets van a passar de l'OMSB i podran gaudir del nostre mercat medieval de la Fira de Nadal de Xàtiva. Exactament, així com en Xàtiva tinguem el castell, que és el nostre referent, doncs en Nadal tinguem el Belén monumental, que és molt visitat, i la veritat és que també recomano que vinguin a veure tots els xiquets i xiquetes, que porten els pares i les mares perquè no eixiran defraudats, i també té que haver la part poc comercial, i en aquesta part s'encarrega el mercat medieval, que, com hem dit, des del dia 2 de gener fins al dia 6 el tenen a la seva disposició així en la plaça del Mercat i els carrers del voltant per a gaudir de l'artesania i del menjar tradicional i dels treballs tradicionals que procuren que no se perguin mai. Y bueno, pues tenim la sort de poder organitzar el mercat de Xàtiva en un casc antic emblemàtic de la Comunitat Valenciana, i bueno, comptem en 80 parades, de les quals tenim moltíssima artesania, consumibles, formatges, embotits de Castilla, embotit extremeny, formatge català, tenim un poquet de tot en aquest aspecte, herbes medicinals. Dins dels 80 puestos, com dic, està molt ampli el tema dels productes. És prou atractiu, tenim taverna, teteria, plats àrabs per a comprar, venir de Marruecos. I per una altra banda tenim en la plaça Calderies tenim l'espai infantil i l'espai dels oficis demostratius i algun tradicional també. I bueno, grup de música, ambientació,
Esperem que tenim uns dies per davant molt atractius per poder visitar el mercat, poder acompanyar-se també d'un sopar o un dinar en els locals de restauració del poble, que són magnífics, i fa molt bon temps i esperem que vinga molta gent.